Bé, si els sembla, continuarem ja amb la darrera part de les sessions que estem portant a terme. Farem en primer lloc una presentació. El meu nom és Joan Xirau, sóc el director adjunt de l'Oficina Antifrau de Catalunya i tinc la sort que m'acompanya avui un director d'Oficina Antifrau, però en aquest cas de la Comunitat de València, el senyor Joan Llinares, director de l'Agència de Prevenció i Lluita contra el Frau i la Corrupció de la Comunitat Valenciana. La intenció d'aquesta darrera part és fer un tancament de les sessions amb unes petites reflexions a mode de conclusions i un parlament de cloenda sobre el tema central que és alertadors de la corrupció. Jo, com a membre de l'Oficina Antifrau, em permetran que faci un petit aclariment perquè alguna de les intervencions ens ha sobtat en el sentit d'un cert desconeixement de l'existència de canals de denúncia de corrupció a Catalunya. L'Oficina Antifrau de Catalunya ja fa anys que rep tot tipus de denúncies per temes de corrupció, en aquest cas anònimes, escrites per correu electrònic, amb més detall o més detall. N'hem rebut centenars, les tramitem amb uns nivells d'èxit relatius depenent sempre de la quantitat d'informació i de la documentació i del tema. Per tant, la nostra bústia està oberta a qualsevol denúncia de temes de corrupció o irregularitats vinculades amb el treball a les administracions públiques, a la vegada com hi ha altres canals de denúncia, per exemple, durant el període de treball recent del senyor Joan Llinares a l'Ajuntament de Barcelona, es va posar en marxa també un canal de denúncies que, a més, per dir-ho d'alguna manera, està utilitzant una de les darreres tecnologies que aquí s'ha comentat molt, tot, etc. Per exemple, en aquest sentit, el panorama de canals de denúncia de temes vinculats amb corrupció o altres irregularitats està, jo diria, prou obert i és prou accessible a totes aquelles persones que vulguin posar en coneixement de la nostra institució o d'altres fets d'aquest tipus, que a més tenim una obligació de tramitar i una obligació de respondre de la nostra actuació davant del Parlament. Anem a les conclusions. Pensàvem que havíem de finalitzar les sessions amb una certa visió global del que hem vist aquests dies, aquest dia i mig, que ha estat realment intens en molts aspectes. Penseu que hi ha hagut prop de 20 persones que han intervingut aquí, 20 persones de procedències diverses, de formació professional diversa, d'experiència diversa, i per tant ens creiem amb una certa obligació de presentar unes conclusions. Evidentment, són unes conclusions que forçosament són tentatives, són orientadores del que s'ha parlat, però, insistim, construir un cert relat global del que s'ha parlat avui pensàvem que era útil per endur-se com un primer record de les sessions d'aquests dies. I com a previ també en les conclusions, hi ha una que no és una conclusió sinó una constatació. I jo crec que és una constatació del reconeixement emocionat que en aquesta sala s'ha fet en alguns moments al paper d'algunes persones que han estat aquí i ens han explicat el seu testimoni, tant com a ponents com a gent del públic que ha explicat el seu cas personal, i el coratge d'aquestes persones en ser en aquest entorn tan complicat i tan desprotegit que actualment tenen els alertadors, el coratge que han tingut en presentar els seus casos abans i sortir-se'n en alguns casos amb èxit, però sempre a un preu personal molt elevat. No? Per tant, volem agrair també en aquesta fase final de les sessions el coratge d'aquestes persones i la companyia i el testimoni que han portat en les sessions.
Al llarg d'aquests dos dies, les reflexions aportades pels participants en les jornades ens refermen en la convicció inicial com a oficina que ha arribat el moment d'instaurar un sistema de whistleblowing com a eina de prevenció i lluita contra la corrupció i les males pràctiques. La intervenció de la Eva Joly inicial va ser, jo crec, un marc excel·lent per orientar-nos en aquest sentit, en el qual els haig de confessar que l'autoconvenciment de l'oficina ja era prou elevat i ho hem mostrat en diverses actuacions formals, no? Davant del Parlament o davant d'altres autoritats, la necessitat d'obtenir una figura de protecció pels alertadors. La senyora Joly reivindicava un poder judicial independent i amb recursos, denunciava el paper de facilitador, que en termes de corrupció de vegades actors com bancs o advocats tenen, comentava alguns casos exemplificadors del que va qualificar com arrogància, que és una expressió que ens va colpir, l'arrogància i la impunitat del sector financer, lamentava la lentitud d'Europa i a l'hora d'afrontar el tema i la situació dels alertadors, tot i confiar en l'obertura d'un període favorable a la regulació, aquesta directiva que sembla que la Unió o la Comissió s'està plantejant. I celebrava la creació d'una nova institució a Europa, molt recent, el fiscal europeu, com a mecanisme per fomentar la necessària cooperació entre la lluita contra la corrupció, sobretot en aquells aspectes internacionals. En relació al sistema d'alertadors, aquest sistema, en el cas nostre, només seria mereixedor de tal qualificació si és complet, és a dir, s'integra un nou marc normatiu inexistent avui a casa nostra i compta amb els recursos que facin possible la seva aplicació efectiva. Institucionals, organitzatius i particularment materials, inclosos els econòmics. El desitjable és una regulació específica amb rang de llei que estigui enmarcada en una estratègia d'integritat i resulti coherent amb altres règims legals, particularment els relatius a la funció pública, normativa penal i processal criminal, i la relativa als mitjans de comunicació. També caldrà estar atents al model de norma mínima que pugui resultar del dret de la Unió Europea, que finalment, i en contrast amb la posició inicial reticent, sembla que està decidida a impulsar aquest instrument legal. De la Pam Barret esperem doncs, bones notícies en un futur pròxim en aquest sentit. També els principis apuntats del Tribunal Europeu de Drets Humans exposats pel senyor Stephenson poden ser un bon referent per tal d'orientar els continguts substantius de la llei. Hem après que la precisió en la definició que es considera alertador i en la concreció de les amenaces i irregularitats a l'interès públic cobertes pel sistema són la clau de volta d'una bona llei. Quan vam presentar, que avui citaven l'informe sobre conflictes d'interès, comentàvem que a Catalunya no hi ha una definició legal única, unívoca, de què és el conflicte d'interessos a les administracions i com la inexistència de conceptes debilita la gestió d'aquest tipus de problemàtiques. Doncs la precisió en la definició del que es considera alertador i la concreció de les amenaces és crític. També diem que l'anonimat és una opció realista i coherent. En aquest sentit, també el debat sobre la denúncia anònima al llarg del que hem pogut comentar en aquesta sessió sembla superat. No hi ha objeccions legals i tampoc operatives que posin en qüestió aquesta figura. I fins a la implementació de la llei és una de les millors proteccions als alertadors. En aquest moment, possiblement, l'anonimat en la denúncia és un dels millors sistemes de protecció als alertadors. Per això, entre altres qüestions, des de fa un any l'Oficina Antifrau torna a acceptar amb plenitud en la seva tramitació les denúncies anònimes. Sembla raonable també no acotar excessivament la condició d'alertador, doncs el coneixement d'informacions que poden servir per protegir l'interès general públic no és patrimoni de cap col·lectiu concret.
La particular posició del whistleblower pot explicar que no li sigui exigible que aporti evidències de les irregularitats, però sí pot resultar convenient demanar una mínima cautela en la fiabilitat i contrast de la informació que proporciona. El debat sobre l'exigència de la bona fe mereix segurament una reflexió més profunda. És un debat que s'ha apuntat, però que per qüestions de temps no hem pogut. Cal prendre nota de la utilitat que pot tenir per una protecció efectiva que la norma prevegi la inversió de la càrrega de la prova en el cas de mesures de represàlia, així com de preveure l'assistència i assessorament de la persona alentadora. En aquest punt cal evitar tot tipus de victimització dels alertadors, sigui victimització directa o victimització indirecta. Aquest element ha d'estar present també en la reflexió de protecció. La previsió de la prelació en l'ús dels canals de denúncia disponibles pot ser una manera intel·ligent de conciliar l'interès públic en el coneixement de la informació i el principi de lleialtat amb la institució afectada que ha de tenir l'oportunitat de corregir les irregularitats detectades. Com a garantia del sistema, la supervisió externa a càrrec d'un organisme independent resulta també ineludible. Jo crec que en la seva intervenció inicial el director de l'oficina ja va assenyalar l'interès de l'Oficina Antifrau de Catalunya en exercir des de la seva independència de descripció parlamentària fora del sistema polític ordinari, doncs aquest paper d'institució de garantia. Però no ens enganyem, la implantació a casa nostra d'un marc de polítiques de whistleblowing es trobarà previsiblement amb resistències quan no resistències. Les d'aquells a qui ja els està bé que es perpetuïn les vulnerabilitats del nostre sistema d'integritat. Les donem per descomptat i no han de centrar el nostre interès. En canvi, aquells altres dubtes basats en el retorn a sistemes deplorables de delació o en la vulnerabilitat dels drets i llibertats individuals són els que s'han de superar amb arguments. A diferència d'altres moments històrics, en el nostre país s'acompleix el requisit previ d'implantació d'un sistema de whistleblowing, maduresa democràtica i compromís amb la transparència i el retiment de comptes. També es compta amb un altre element clau per a l'efectiva implementació del marc normatiu, un poder judicial independent. Això ho corrobora el testimoniatge que ens han ofert alguns dels participants, perquè és un element que hi ha hagut un fort debat. Això no vol dir que encara que no quedin pendents millores per reforçar la independència en aquelles posicions de la cúpula judicial en què el nomenament té un component d'elevada discrecionalitat. A la vegada, quan parlem d'implementació de la llei, volem parlar d'implementació efectiva. No és suficient l'existència d'un marc normatiu, sinó que ha d'existir una implementació efectiva de la llei. Han d'existir mitjans, han d'existir estructures, ha d'existir un sistema de seguiment que asseguri que aquesta implementació es porta a terme. Nosaltres citàvem a l'inici de les sessions algunes dades. Per exemple, només el 9% de les denúncies que arriben a l'Oficina Antifrau estan fetes per empleats públics. És una xifra excessivament baixa. No és raonable pensar que sobre els problemes que hi ha d'activitats o actuacions corruptes a les administracions públiques, només un 9% arribin a través dels empleats públics. I a la vegada també les que arriben a través d'alertadors són només a l'entorn del 40%. En la construcció d'aquest nou sistema de protecció, per tant, caldrà determinació, rigor i, per què no dir-ho, un cert grau de generositat entre tots els implicats. I en aquest sentit també insistir en el paper de la societat civil. S'ha constatat novament la importància de la societat civil en la lluita anticorrupció. Jo crec que la sessió d'ahir a la tarda va ser molt interessant en aquest sentit. I cal una combinació virtuosa entre l'impuls de la societat civil i les institucions per poder obtenir èxit en els àmbits que ens hem plantejat.
Com a institució, ens posarem a disposició del Parlament, del Govern i de la resta de poders públics de Catalunya els continguts i aquestes conclusions resultants d'aquestes jornades. En aquest sentit, també les de la sessió d'avui al Parlament del senyor Ley, que ha assenyalat temes molt importants de les principals amenaces sobre les relacions entre premsa i corrupció, les limitacions que venen del propi sistema legal, que és una espècie de paradoxa que des de la premsa s'identifiqui el sistema legal com una amenaça en aquesta actuació seva. Les que ja eren previsibles, que puguin venir del cap del BOS, per dir-ho d'alguna manera, del cap de la publicació. El ser engatussat o plegar-se a les teories conspiratòries també com una amenaça, però jo crec que el més important o més interessant d'en David Lake és la suggerència de les fórmules alternatives per contrarrestar aquests riscos, com són les xarxes socials, les campanyes, la negociació i tot el que ha parlat de cooperació i cooperació internacional com a elements que ajuden a minimitzar els problemes de la premsa en relació al tractament de temes de corrupció. De l'última de les sessions s'han tractat temes també molt coincidents amb la intervenció del senyor Leit, com les limitacions de mitjans, la batalla desigual que deia, no? La batalla desigual entre de vegades els grans poders econòmics i la premsa, els límits del dret d'accés, la transparència, el tractament de les filtracions, han tornat a aparèixer les relacions entre els poders i la premsa, tema també molt important, la transparència en el finançament dels mitjans i com el finançament i costos i els costos del periodisme i els costos de la premsa, de l'activitat d'investigació a la premsa, són molt elevats, i les limitacions o no derivades de la línia, si existeixen o no limitacions derivades de la línia editorial de cada publicació. Això és, d'alguna manera, el riu d'informacions diverses que ens han anat arribant. Com deia, com a institució posarem a disposició del Parlament, del Govern i de la resta de poders públics de Catalunya els continguts i les conclusions resultants d'aquestes jornades. També estarà a disposició de tots vostès i del públic en general a través de la nostra pàgina web. I finalment, només agrair tota la col·laboració i la participació durant els debats de les sessions. Aquestes són, de forma genèrica, les conclusions tentatives que volíem presentar-los. Agraeixo als meus companys totes les notes que m'han anat presentant al llarg d'avui i ahir al vespre sobre això. Si hi ha hagut alguna errada, me les han d'atribuir exclusivament a mi. Ara passaria la paraula a en Joan Llinares. Per nosaltres, insisteixo, és una satisfacció tenir-lo. Ja l'hem tingut altres cops a l'oficina, però aquest cop com a nou cap d'una institució germana, que ja tenim una altra oficina antifrau amb la qual podrem debatre i veure en comú els nostres assumptes. Joan, quan vulguis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor director de l'Oficina Antifrau de Catalunya i companyes també de l'oficina i també de l'Oficina Transparència i Bones Pràctiques. I moltes gràcies per haver-me convidat a fer el tancament d'aquests dos dies, sobretot perquè acabo de sortir de l'Ajuntament de Barcelona i estic aterrant al País Valencià per fer-me càrrec de l'Agència de Prevenció i Lluita contra el Frau i la Corrupció. Una agència que no existeix. O sigui, el primer acte de naixement es va produir el divendres passat amb la meva presa de possessió i estic començant a construir-la absolutament des de zero. Qualsevol que treballi en l'administració pública conega com funciona l'administració pública, malgrat que som una agència completament independent dels poders públics i depenem únicament del
poder del Parlament, reportem única i exclusivament al Parlament, però se poden fer una idea de les dificultats que anem a tenir per posar en marxa l'agència, que en qualsevol cas estarà funcionant i estarà funcionant al 100% en pocs mesos. Unes consideracions, no, per tampoc insistir en les magnífiques conclusions que s'han portat al llarg de les dues jornades, però sí que m'agradaria ressaltar algunes d'elles. En principi, la funció de la societat civil. Sense la societat civil no seria possible ninguna de les estructures que s'estan creant i que s'estan desenvolupant per a lluitar contra la corrupció. I a més, amb moltíssimes dificultats. I això és com un cotxe que va en costera cap amunt i que si deixa de funcionar se'n va cap a baix. Per tant, em passa el castellà també i així alternem. Por lo tanto, si la sociedad civil deja de empujar o pierde este embrión de conciencia que se ha ido construyendo a lo largo de los años, por todo lo que hemos visto, si deja de estar ahí, las capacidades de las estructuras de lucha contra la corrupción serán reducidas sin ninguna duda. Porque uno de los problemas con los que nos encontramos es que se considera siempre, cuando aparecen los casos de corrupción, como algo pasado. Ha pasado, estaba ahí, pero ya nadie más es corrupto. Ese planteamiento nos lo hemos encontrado cuando hemos ido a crear estructuras de prevención con la actitud preventiva de los colegas y de los compañeros, de decir, ostras, estáis creando una estructura donde ponéis en duda nuestra honorabilidad. El mismo hecho de existir la estructura, desde muchos ámbitos de la administración pública, se toma como una especie de ofensa, porque el crearla ya significa poner en duda esta honorabilidad que se presupone de todos y que nadie cuestionamos. Por buscar un símil, ¿no? Es como ante lo aleatorio que es el que aparezca una célula maligna en el cuerpo de cualquiera de nosotros, como esta aleatoriedad no significa que exista el cáncer, bueno, pues cerremos las unidades de oncología hasta que aparezca y abrimos cada vez que aparezca un caso concreto de cáncer para que este se ataque. La corrupción en estos momentos se está tomando de esta manera. El caso que salta, se le intenta encapsular, se le intenta controlar, se lleva a la fiscalía, se lleva a los juzgados, pero no tenemos la conciencia de que la corrupción es un hecho vinculado a causas que están presentes de forma permanente, sea porque en sus orígenes tuvo el nacimiento para reforzar los partidos políticos y fue una vía de financiación ante un mal planteamiento de la financiación de los partidos, pero luego otros elementos que han estado ahí, han estado desde que la humanidad existe, que es simplemente la codicia, simplemente el acaparar, simplemente el amasar. Y esto viene además de una cultura que hemos vivido todos, la cultura del éxito y el éxito vinculado al dinero. Y viene vinculado también a una cuestión seguimos sufriendo, aquellos que llevamos 35 años en el ámbito de lo público, ¿no? El sentimiento de culpa o el sentimiento de inferioridad de la administración pública ante el tótem que era el que hay que funcionar como las empresas privadas. Este cáncer que entró en la administración pública española y de todas partes cuando se inició
su reforma ya a principios de los años 80, introdujo formas de huida del derecho administrativo porque se pensaba que el funcionamiento que tenía la administración pública conducía a la nada, conducía a la ineficacia, a la ineficiencia, y ya se degradó y además se desprestigió lo público desde estos planteamientos. Y se empezó a construir una macroadministración que no era administración, pero que manejaba fondos públicos. Y estos fondos públicos dejaron de estar controlados por los mecanismos habituales que los tenían que haber controlado. Y de ahí pasó lo que pasó. Salieron del derecho público para moverse en el ámbito de lo privado, donde nos encontramos en que pues los casos que hemos visto de despidos, que a pesar de que el despido se declare nulo, se pueden estar aplicando normas del ordenamiento laboral en vez de criterios de derecho administrativo, donde directamente puedes ir a la prevaricación en el caso del incumplimiento. Bueno, todo esto lo estamos viviendo todavía y va a costar el que se vaya reformando la manera de entender lo público y la manera de entender lo privado, que son campos completamente diferentes. Yo a veces, cuando se dice la colaboración público-privada, la carne se me pone de gallina, porque la hemos visto, la colaboración, la estamos viendo con concesiones que todavía continúan, donde las empresas privadas hacen lo que les da la gana, en cuestiones básicas y de primera necesidad, donde las tarifas dependen de criterios absolutamente mercantilistas y de empresa privada, en temas de primera necesidad, donde los ayuntamientos tenemos la competencia de dar ese servicio a los ciudadanos. O sea, es un continuo etcétera que obliga a este estado de alerta y de prevención necesario. Y aquí es donde sitúo las oficinas o las agencias de prevención y de lucha contra la corrupción, que han surgido de una alarma, además, mundial, porque nacemos por un mandato de las Naciones Unidas, porque nacemos como una necesidad de especializar un ámbito de lo público en luchar contra algo que ya se reconoce que está ahí y que puede saltar en cualquier momento, como es la corrupción. De este punto de partida surge la necesidad de un órgano especializado. No venimos ni a competir con las sindicaturas, ni venimos a competir con la intervención, sino al revés, sumamos y establecemos una red de prevención donde cada uno ocupamos nuestras funciones, como luego le corresponde ocuparlas al Ministerio Fiscal o al Poder Judicial. Es el conjunto el que ayudará a que el cuadro de integridad que necesitan las administraciones públicas esté garantizado, junto con cambios de conductas y de comportamientos dentro del propio funcionamiento de la administración pública. La figura del alertador, que en definitiva es el motivo por el que estamos todos aquí, y que alguien comentó ayer que por primera vez se estaba tratando en el ámbito de una institución pública, la Universidad Méndez Pelayo, la Oficina Antifraude de Cataluña. Hasta ahora esto se había movido por ámbitos de interés de las organizaciones periodísticas o de las organizaciones y las asociaciones de lucha contra el fraude. El que dentro de las administraciones, dentro de organizaciones como las nuestras, se estén tratando estos temas es el paso esencial para reconocer que el peligro está ahí, el cáncer existe, que las células malignas pueden saltar en cualquier momento, en cualquier estructura donde se manejen fondos públicos, donde exista poder para decidir y para poder adoptar desde contratos, subvenciones, concesiones, urbanismo, que en definitiva son los cuatro grandes pilares sobre los que se ha sostenido la actividad corrupta. En materia de alertadores, somos conscientes de todos los déficits que significa el que esta figura ha estado maltratada. Viene de la tradición también de cuando todo lo de público, la administración, es malo. Por lo tanto, aquel que intenta hacer que funcione, aquel que denuncia, aparece con el sanbenito del delator, ¿no? Y todos sabemos la figura del delator, porque además lo relacionamos con figuras de delatores que realmente eran gentes malas. Intentar asimilar el delator como el que denuncia a quienes están realizando tareas de lucha y tareas
frente al delator que está denunciando a los malos. No es entonces el delator, sino es el alertador, es el informador o es el denunciante. Y aquí es donde hemos de situar el marco de esta figura. En estos momentos, el Parlamento Valencià, en noviembre del 2016, hace tan solo 7 meses, aprobó la ley de creación de la Agencia de Prevención y Lucha contra el Fraude y la Corrupción en el ámbito del territorio valenciano, por lo tanto, de una comunidad autónoma del Estado. Y en esta ley crea y establece el estatuto de la persona denunciante. Y lo define como la actuación de la agencia prestará atención a la protección de las personas denunciantes y se considera persona denunciante a los efectos de esta ley cualquier persona física o jurídica que comunique hechos que puedan dar lugar a la exigencia de responsabilidades legales. No será aplicable, como es lógico, el estatuto de persona denunciante a aquellas personas que utilicen la institución para plantear denuncias falsas. Pero así todo, parte de la posibilidad de que alguien de buena fe dé una información que luego resulta que no es verídica y la agencia asume el de que a esta persona, advirtiéndole de que la información que ha dado no es verídica o no es correcta, continuará manteniendo esa protección siempre y cuando esta persona no insista en falsedades donde ya será un tema puramente judicial. Esto es un elemento de pura prevención frente al uso de la denuncia falsa, como hemos visto que también ha ocurrido en cualquier caso. Lo que plantea esta ley es que además establece un procedimiento de protección. Y el primero es el que se le otorga la condición y el estatuto de persona denunciante por parte de la dirección de la agencia, por parte del director de la agencia que establece este estatuto a partir de una resolución específica. A partir de ella, esta persona tiene una serie de derechos que comienza por el de la asistencia jurídica, el estar acompañado jurídicamente para cualquier hecho que le pueda ocurrir. Luego, en el caso de que sea un funcionario o una persona vinculada a cualquier ámbito laboral, tanto si es en lo público como si es en lo privado, esta persona se convierte en una persona protegida en el sentido de que no se la puede mover del puesto de trabajo. Si para esta persona continuar en su puesto de trabajo resulta insoportable, la propia agencia tiene que conseguir que esta persona pueda estar en un lugar trabajando, continuar trabajando con su categoría, con sus mismas condiciones, donde pueda encontrar una situación de mejora o una situación de confort. A partir de aquí, esta protección además continuará después de que se acaben los informes o de que se acabe el expediente de investigación, independientemente de que sea una sanción administrativa y quede en el ámbito de la administración o sea una sanción de naturaleza penal y tenga que entrar dentro del procedimiento legal establecido en las leyes criminales. La pregunta ahora, y como luego no hay turno de preguntas, pero la adelanto yo, es de, bueno, ¿y esto cómo se va a conseguir? ¿Qué poder tiene la agencia para poder conseguir que un funcionario que da una información que destapa un caso de corrupción, luego no ocurre esto, aunque se le dé el estatuto de denunciante y aunque se le proteja jurídicamente en todos los sentidos? La propia ley establece un procedimiento y una potestad sancionadora y establece como falta muy grave cualquier vulneración a los derechos del denunciante, cualquier acto que pueda perturbar la tranquilidad del denunciante, realizado por órganos de la administración o realizados desde cualquier ámbito. Y ese poder, esa potestad sancionadora que tiene la agencia, siendo calificada por la propia ley como falta muy grave la perturbación de la tranquilidad del denunciante, se puede sancionar entre 30.000 y 400.000 euros. Es decir, pensamos que son unas cifras bastante disuasorias para que un jefe o jefecillo
pretenda hacerle la puñeta o pretenda dificultar la vida a la persona que ha denunciado. Esta potestad sancionadora se extiende además a aquellos que no colaboran en entregar la información o prestar la documentación que se le pida desde la propia agencia. Es decir, un caso que yo me encontré, ¿no?, con los directores de banco negando las cuentas cuando investigamos el caso del Palau de la Música catalana, con esta ley en la mano y en el ámbito de la Comunidad Valenciana, estos directores de banco podrían ser sancionados con hasta 400.000 euros de sanción, abriéndose expedientes que podrían determinar responsabilidades personales de cada uno de ellos. En este sentido, pienso que lo que ha sido este instrumento legal que estamos intentando poner en marcha y que en el futuro demostrará su eficacia y también sus posibles defectos, porque también los tiene, creemos que, bueno, seguimos evolucionando y seguimos construyendo unas estructuras que cada vez hagan más difícil, más imposible la corrupción, o al menos que nos reduzca a tasas aceptables, entre comillas, no me cojáis al pie de la letra, como podría ser los países anglosajones o los países de Centro Europa. Y donde la reacción por parte de la sociedad, y aquí acabo, estaría, aparte del ejemplo que se puso ayer, de que la sociedad debe de cambiar su visión de lo que es el fenómeno de la corrupción, porque yo creo que los datos ya están ahí, del daño que ha significado para la propia sociedad los miles, las decenas de miles de millones que se han ido por las alcantarillas de la corrupción, lo que es muy importante es que esta conciencia llegue a asimilarse. Ayer se dijo, citando la conciencia que se va construyendo con la violencia de género, yo añado otro ejemplo que creo que los resultados en estos momentos son más contundentes, porque desgraciadamente cada día todavía se matan mujeres dentro de esa violencia de género, pero yo pongo el caso de la conciencia que la sociedad adoptó respecto al terrorismo. Desde el momento en que partidos políticos, organizaciones sociales se dieron cuenta de que ese fenómeno no traía más que dolor y que en ningún caso se podía tolerar, fue remitiendo hasta prácticamente encontrarnos en una situación de un país que podemos decir que en estos momentos el fenómeno y la lacra del terrorismo está prácticamente alejada, aunque estamos siempre sometidos a esta misma problemática, pero ya a nivel internacional. La conciencia de la sociedad es determinante, y para la conciencia de la sociedad es que las propias organizaciones sociales, yo tengo el privilegio de haber sido propuesto para el cargo que ocupo por asociaciones valencianas de lucha contra la corrupción, pues que esas asociaciones, que los propios sindicatos de funcionarios, organizaciones de todo tipo, tomen conciencia de que no puede continuar la corrupción, por lo que significa de burla, de escarnio a cada ciudadano individualmente, porque en definitiva lo que se va a las alcantarillas de la corrupción en beneficio de unos sujetos avariciosos, codiciosos, sale de los bolsillos de todos nosotros y no va a la educación, no va a la sanidad, no va a los servicios sociales, porque se lo llevan estos señores para comprarse sus yates o para enviarlo a sus paraísos fiscales. Y de eso es de lo que se trata, de que evitemos que esto pueda continuar ocurriendo. Muchísimas gracias, y no sé si me toca decir que quedan cerradas este curso y estas jornadas, y espero que nos veamos muchas más veces.